que els ulls no poden dir. Després dels 2 discos que vam gravar de jazz en català, us presento la nova formació per aquest any 2019 de Maria Betriu Quintet, amb Ernesto Briceño com a solista principal al violí, Pep Coca al contrabaix, Adrià Font a la bateria i Arnau Gil, guitarra i arranjaments. No caldrà ni una pregunta, serà ell o sé, serà aquest home. Quan vas marxar sol em quedava, no ho puc negar, que jo plorava. Sé que tu també estàs trist, sense l'amor ja no seràs feliç. En aquesta ocasió fem un repertori basat en els projectes que hem fet abans amb la Maria Betriu, com els 2 discos de jazz en català, el single que està disponible també online, i també el repertori que vam fer amb el quartet de cordes del món, basat en arranjaments sobre George Gershwin i Antonio Carlos Jobim. I bé, poder actuar al costat d'aquests músics també voldria afegir que és un plaer. O sigui, som una família, un equip que la veritat ens ho passem molt bé a dalt i a baix de l'escenari. Tot arreu aniré amb el record dels teus ulls. Hi ha projectes que tenen un nivell de perfecció i està relacionat amb la qualitat de les persones, la qualitat dels músics, dels arranjaments i de la música que es fa. Aquest és un projecte que et fa feliç i et fa trobar la llavor més important de fer música. I digues que sense ell la vida no té sentit. Prega-li que torni, que jo l'espero i que no vull patir mai més. Bruixa de nostàlgia, la realitat és que sense ell ja no tinc pau, no hi ha bellesa, sols tristesa i melancolia dintre meu, molt dintre meu, tan sols dins meu. Per fi sabem el que vol dir It's Wonderful, jazz en català. És meravellós, és meravellós que et preocupis per mi. Bé, jo he tocat amb bastants músics i porto bastants anys de dalt de l'escenari, però quan estic amb aquests companys també dono gust, també transmeten moltes bones vibracions i amb la Maria és un plaer també tocar amb ells. L'Arnau, que fa aquests arranjaments tan interessants, el Pep, l'Ernesto, que és un descobriment per mi, perquè ell ja és una institució que per molts anys puguem compartir música i puguem fer gaudir a les persones que estimen la música. Fins aviat. Brillants són les mitges que per tu jo m'he posat. Són de seda fina perquè a tu t'han agradat. Però veig que pels carrers mirant
portes també per tu. Moltes gràcies. Ens veiem als escenaris. Com has fixat en mi, com m'has fet canviar, com saps fer-me patir.